Meine Damen und Herren, ladies and gentlemen, observeu el que cada dia veus i sentiu a través dels vostres televisors. Observad lo que cada día veis y oís a través de vuestros televisores. Una desgràcia que tots estem vivint ara. Una desgracia que todos estamos viviendo ahora. Aquest trist y gran esdeveniment. Este triste y grande acontecimiento. Un desnonament. Un desahucio. Ein Räumung. An eviction. Sí, mireu aquí. Esteu a punt de presenciar en primera persona el que suposa desallotjar a una família. I 499 famílies més són desallotjades cada dia. Sí, mirad aquí. Estáis a punto de presenciar en primera persona lo que supone desalojar a una familia. Y 499 familias más son desalojadas cada día. Ara, sereu testimonis d'aquesta injustícia. Ahora, seréis testigos de esta injusticia. Jetzt werdet ihr Zeugen dieser Ungerechtigkeit sein. Now, you shall be witnesses to this injustice. Cor, que arribam a temps. Senyores i senyors, avui podeu presenciar un dels fets més tristos i horribles de la nostra societat. Aquesta família sofrirà el que moltes temen avui en dia, un desnonament. Senyora, què opina vostè d'això? Que és un desastre. I vostè? Què té res a dir? Sí, crec que és una vertadera vergonya. Moltes gràcies per les seves opinions. Mireu, són els policies antidisturbis. Disculpi, té qualque cosa a dir? I vostè? Qualque sentiment en aquest moment, senyora policia? I vostè té qualque cosa a dir? Una primera i darrera paraula? Res, pareix que la llengua se li hagi mandat. Mira, que ve el senyor jutge. Senyor jutge. No puc xerrar. Per favor, una pregunta. Què opina d'això, vostè? Res, jo. Vale, quantes cases té vostè? Una, com tothom. 14. No li facis cas, que s'ha aixecat malament. Moltes gràcies. M'agradaria dir avui que el que anirem a fer, aquest desnonament, està recolzat per la llei. Per demostrar-ho, els meus ajudants, la notària, us llegirà la llei. 2 quilos de patates, mig quilo d'arròs, un pot de cafè, una llaura de sardines, 2 botelles de llet, frisquis pel camp. Que basta, que això no és la llista. Vull dir, això és la llista de compra, no és la llei. A veure, és aquesta. Però s'ha de fer un poc més, meu. Desnonaments. Segons l'article 42, barra 1, pàgina 94, de 1683, aprovat per les Corts i ratificat en el plenari del Parlament del dia 33 de maig de 2027, signat pel president en funcions d'aquest Parlament i en presència de ministres, l'oposició i un repartidor que passava per allà... Basta, que hem de tocar. Però, segons l'esmenta 44, barra 983, pàgina 32, presentada per els partits polítics el dia 49 de setembre de 2133 de la Casa Constitucional de l'excel·lentíssim Ajuntament d'aquesta ciutat en presència de les autoritats i el moix del conserge. Amore, basta! Ens esperen per dinar i sorpresa.
Té qualque cosa a dir sobre aquest fet? Que ja en tinc 74 i només avui. Moltes gràcies. Bé, senyores i senyors, gràcies per haver assistit amb nosaltres a aquesta hora baixa. Bon vespre. Senyores i senyors, vostès ho veuen. Entre tots hem cegat a la justícia.